Segons les dades analitzades per Indicapol de Salut i Social de l'Alt Empordà, sobre aquest primer any de pandèmia del coronavirus, la comarca de l'Alt Empordà ha tingut una onada més de Covid-19 que el conjunt de Catalunya, és a dir, ha patit 4 onades. En total, en aquests 12 mesos, l'Alt Empordà va registrar 5.440 casos confirmats de Covid-19, 224 defuncions i 1.098 ingressos hospitalaris. S'observa que la primera onada de la Covid va afectar poc els habitants de la comarca i les residències de gent gran. Per contra, se'n va produir una segona al mes de juliol, quan la resta de Catalunya aquesta segona onada no va tenir lloc fins passat l'estiu. Tal com mostren els gràfics, una de les conseqüències d'aquest pic de contagis de mes és que la comarca no ha tingut un període de temps llarg sense rebrots. De l'estudi també es desprèn que després dels pics sempre es produeix un aplanament de la corba d'incidència d'infeccions, però a partir de la segona onada aquesta reducció de contagis a l'Alt Empordà no ha aconseguit situar-se al mateix nivell que en el període immediat posterior al confinament d'entre maig i juny de 2020. Si s'analitzen la resta de dades, es pot concloure que l'evolució dels ingressos hospitalaris ha anat en paral·lel a la corba d'incidència de casos diagnosticats. Així, prop d'un 20% dels identificats per PCR a la comarca, 1.098, han estat ingressats a l'Hospital de Figueres, seguint la tendència del conjunt de Catalunya. Proporcionalment, el rang de població més afectat ha estat el de majors de 80 anys per l'afecció del coronavirus a les residències. Pel que fa al perfil dels infectats, hi ha un 60% de diagnòstics en dones i un 40% en homes, seguint la tendència catalana. Finalment, l'edat mitjana de les persones positives ingressades a l'Alt Empordà ha disminuït a partir del setembre de 2020, gràcies a la realització de més proves a la població i a les escoles. Tota la informació es pot trobar a www.indicasalut.cat.